Se'm sent bé? Sí. Bé, primer de tot dir que em fa molt feliç que s'hagin fet aquestes jornades, a més en un moment com ara, justament hem intentat que coincidís la publicació del llibre i volia, volia fer exactament el que ha dit la Mariona quan presentava, era centrar-me en dues o tres coses com a molt, que seria parlar sobretot del context històric, ideològic i cultural en el que actua Gabriel Alomar. Per una banda, les discussions amb el catalanisme de dretes, que són un tema bastant central i que tenen bastant a veure amb que hagi sigut una persona oblidada, ignorada o tapada. Per tenir en compte la seva figura, en el seu moment, molt ràpidament, és reconegut per persones completament diferents amb paraules tals com, per exemple, Joan Peiró diu d'ell: admirem la seva recta intel·ligència i el talent portentós de l'il·lustre escriptor. Algú ideològicament tan diferent d'ell com Josep Pla diria: llegeix un llibre diari, escriu un article diari. Alomar és un atxa de l'esquerra nacional, és un atxa veritable de llum pròpia i de llum pura, no? El seu llegat ha sigut heretat de formes completament diverses. El seu pensament intentaré exposar-lo en relació a aquest context. Va denunciar el cas de Ferrer i Guàrdia, ell el comparava amb l'afer Dreyfus francès d'aquell moment. Va ser possiblement la primera persona en parlar de futurisme al món, un concepte que es convertiria en una avantguàrdia artística 5 anys després. Va ser un recuperador del pensament de Pi Margall, com bé ha dit el Jordi. No només va fer una antologia d'ell el 1908, sinó que el seu primer text polític, encara en Pi Margall, és precisament una resposta a una carta seva, quan encara residia a Mallorca, i va participar en tots els primers partits polítics del catalanisme d'esquerres, com el Centre Nacionalista Republicà, el Bloc Republicà Autonomista, etc, fins a arribar a la Unió Socialista de Catalunya i a ser un ponent en les Corts Constituents de la Segona República. No? Però per què plantejava que seria molt interessant, i en això el títol d'aquesta taula és bastant interessant, la qüestió dels orígens del catalanisme popular. No? Perquè aquell moment és un moment tan viu de debats, d'origen, evidentment, de molts dels plantejaments que han vingut després. No? I és que és el mateix Alomar, quan ell pensa el catalanisme, torna en els mateixos orígens del catalanisme i ressegueix la pròpia història del catalanisme per entendre quin és precisament aquest moment a l'Omar. No? Si parlem molt ràpidament i tirem uns anys enrere per situar-nos com arriba a aquesta primera dècada del segle XX, que és quan escriu l'Omar, el catalanisme és codificat per Valentí Almirall, juntament amb Pi Margall, un dels més grans republicans federals i coneixedors de la teoria republicana federal del segle XIX. Codifica aquest text el 1886, el catalanisme, i allà s'estipula, el que ha dit el Jordi també, el catalanisme havia de ser transversal, havia de ser, els partits havien de ser d'obediència catalana i seria accidentalista amb el model d'estat. Ho dic perquè l'Omar farà diferència respecte a això i molt probablement tindrà molt present el que va implicar aquell plantejament, molt probablement. Llavors, a partir d'aquí, aquesta transversalitat té una conseqüència, ho dic perquè a vegades amb el catalanisme, i més als anys 70, s'ha discutit també sobre el seu mateix origen, no només del catalanisme popular d'esquerra, sinó de l'origen mateix del catalanisme en debats de si és burgès o no. L'Omar ressegueix aquesta història i, quan arriba a la Fundació del Catalanisme de Valentí Almirall transversal, aquí entren, per posar-ho molt ràpidament, tres tendències. No? La tendència de la gent agrupada entorn a la revista La Renaixença, culturalistes, que havien tingut molt a veure amb la recuperació de la cultura, amb un alt component no polític o d'evasió o de frustració en termes polítics en relació a les derrotes. Després hi entra l'altre sector, que és el sector catòlic, conservador, agrupats entorn de la Veu de Montserrat, aquí és on hi ha Torres i Bages, que defensa bàsicament que Catalunya serà catòlica o no serà, no? I ve a dir que Catalunya ha sigut creada per Déu,
I, de fet, el mateix Torres i Bages escriu un text de resposta a Valentí Almirall, el llibre del catalanisme, que és la tradició catalana, i l'Omar diu que allà es diversifiquen directament les dos corrents entre aquests dos catalanismes. No? Aquest catalanisme que és corporativista, és organicista en la seva visió de la nació, diguem, això li porta a estar en contra, per exemple, del sufragi universal, de l'organització de la vida política en partits. Es compagina, evidentment, amb el de Valentí Almirall, que és laic, que és bilingüe, que és republicà, que és federal. No? Llavors, diguem això, en aquest final del segle XIX, de com, diguem, del catalanisme, s'acaba desplaçant a l'Antialmirall de la direcció del moviment catalanista, per motius que no vindran a cuento, i s'acaba, diguem, amb les bases de Manresa, que tots estudiem al batxillerat i que és diguem, el gran text del pas al catalanisme polític, etc. És, al final, un text medievalitzant, un text de dretes i un text que acaba suposant ja, diguem, que el mirall acabi molt cremat fins al punt de que al final de la seva vida, a l'última edició de Lo catalanisme, ell acaba dient s'ha utilitzat el catalanisme contra tot allò modern i progressiu, directament. No? Llavors, això ho escriu el 1902. En aquest context és en el que arriba el catalanisme. El mateix fundador del catalanisme estava dient això. Recordem que en 1901 hi ha el que es coneix com la candidatura dels 4 presidents, que és la primera eleccions que guanya la Lliga Regionalista recent fundada, amb 4 presidents que són el president de la Societat Econòmica d'Amics del País, el president de l'Ateneu Barcelonès, el president de la Lliga Industrial i Comerç i el president de Foment del Treball. Diguem, el catalanisme en aquest moment de principis del segle XX, el partit que oficialment es reivindica com a la veu de Catalunya, precisament el catalanisme conservador canvia el nom del seu diari de la veu de Montserrat a la veu de Catalunya, és aquest catalanisme. Llavors, això és el catalanisme, diguem, vist en aquell moment, i en relació a això, què queda fora, no?, del catalanisme? Jordi considera que hauríem de veure qui era catalanista i qui era no. Fora d'això queda el Partit Republicà Federal, queda fora els Pi i Margall, queda fora tots, l'Airet després, etc. Diguem, per entendre'ns, quan Valentí Almirall està escrivint el catalanisme, 3 anys abans s'ha publicat el programa del Partit Republicà Federal, que defensa un estat sobirà per Catalunya, defensa l'abolició dels títols nobiliaris, defensa la jornada de 8 hores i defensa, evidentment, el sufragi universal. Clar, diguem, en aquest context, com a mínim, és un context de disputa. Diguem, no és una cosa evident per si mateix que Catalunya s'havia de ser catalanista. És en aquest context, volia fer anar als orígens del catalanisme, va parlar dels orígens del catalanisme popular, si se'm permet. En aquest context, l'Omar planteja tot el que planteja. És en aquest context. En 1901 hi ha la candidatura dels 4 presidents que hem dit amb la guanyada de la Lliga. El 1903 ja guanya les eleccions el republicanisme, diguem, anomenat l'errussista o la Unió Republicana, que allà dintre hi ha, des de l'Errux, però també hi és Nicolás Salmerón, que acabarà sent el cap de llista de la Solidaritat Catalana, el primer moment d'unitat electoral del catalanisme, directament, en resposta a la llei de jurisdiccions. És en aquest context que es veu tot això, i llavors l'Omar li envia una carta a Prat de la Riba, quan es fa la llei de jurisdiccions, i li diu: tu ets un dirigent de dretes, però en contra del caciquisme i en contra de la sostracció de la sobirania civil, en favor de la militar, que això era la llei de jurisdiccions, que posava a càrrec dels militars jutjar les ofenses a la pàtria i a l'exèrcit, diu: vaig amb tu. El dia després de les eleccions, Camboi estava pactant amb Madrid. Un any després hi ha el conflicte dels pressupostos de cultura de l'Ajuntament de Barcelona, que també ho ha explicat molt bé el Jordi. Es planteja educació en català, es plantegen dutxes a davant de les escoles, biblioteques públiques, professors formats a l'estranger, amb una forta influència de Ferrer i Guàrdia, i la Lliga s'hi posa en contra. L'Omar diu els plutòcrates, els plutòcrates barcelonins o catalans, en els moments en què se'ls toquen els privilegis, no tenen cap problema en recórrer als cortesans castellans per tombar tot això. No? A partir d'aquí es produeix el que es coneix com la Setmana Gloriosa, també ho ha dit el Jordi, on hi ha unes lleves forçoses, es protesta contra
contra elles i es produeix una vaga general a Barcelona i es crema, hi ha protestes, etc. I hi ha el cas també de l'article que anomenaves, Jordi. L'Omar escriu aquest text que sí que aconsegueix publicar-se i parla, aquí sí, del catalanisme insincer, per referir-se al catalanisme que, i ho diu més o menys textualment, denuncia la repressió quan s'exerceix contra les seves files, que era el cas de la Solidaritat Catalana, però després no només no denuncia, sinó que participa en la repressió de les masses obreres o del mateix anarquisme, etc. No? Llavors, és aquí on l'Omar, per parlar dels seus conceptes que desenvolupa durant aquest període, se n'adona d'alguna manera que era impossible atraure al catalanisme les masses fins que no es trenqués la unió amb la Solidaritat Catalana. Se n'adona totalment. Aquí ell té una visió del catalanisme que es veu molt en la seva teoria dels 3 moments del catalanisme, que bàsicament ve a dir que hi hauria un primer moment del catalanisme on seria la gran burgesia, el qui sigui, amb tots aquests, a l'Institut de Sant Isidre mateix, diguem que encapçalarien el catalanisme, hegemonitzarien el catalanisme, i aquesta, per mi, és una de les coses més importants de l'Omar, que és que ell té una visió del catalanisme com un camp que es disputa, que en funció de qui l'ompli, en funció de qui entri a jugar, serà vist d'una manera o d'una altra, per la societat del seu moment. El primer moment seria aquest, que no correspon historiogràficament, ja ho he dit d'entrada, el fundador del catalanisme ve del republicanisme federal, que és Valentí Almirall. Llavors, aquesta visió dialèctica del catalanisme, per mi, és profundament diferent de la visió, no sé si positivista, de la visió de la transversalitat del Mirall, que ell diu hem d'arribar fins i tot als carlins, no? D'alguna manera. Llavors, l'Omar se n'adona que aquest és un dels principals errors i ho pensa, de manera dialèctica, no? És a dir, quan el primer moment del catalanisme cridi a les masses en suport de les reivindicacions nacionals, sempre les vendran pels seus conflictes de classe. Això és el que passa el dia després amb la Solidaritat Catalana. Cambó em sembla que acaba sent ministre del gran govern de restauració, etc. No? Llavors, a partir d'aquí, la convocació de les masses, això, i la traïció, faria emergir un segon moment de catalanisme, que ell anomena dels fabricantistes, però que després Joaquín Maurín, que va heredar aquesta teoria dels 3 moments, anomena la petita burgesia, que seria aquell moment on la reivindicació nacional convoca les masses, però en el moment decisiu del conflicte, també per qüestions de classe o d'aquests elements, vendrien i deixarien sense direcció i serien només en el moment en què hi hagi un tercer moment del catalanisme, el catalanisme obrer o el catalanisme socialista, per dir-ho amb el nom d'una de les seves conferències més conegudes de 1910, que amb un partit disciplinat, seria capaç de portar fins a les últimes conseqüències les reivindicacions nacionals. No? I per què dic que aquest és una de tantes contribucions de l'Omar, però sobretot una contribució molt important per lo que fa als orígens del catalanisme popular o d'esquerres, és perquè inaugura aquesta visió, li podríem dir dialèctica, podríem discutir quina seria una millor paraula, però trenca completament amb la visió del Mirall, que la mateixa biografia del Mirall també deixa pot ser explicatiu de si té o no raó aquesta teoria. No? Per altra banda, l'Omar viu des de la crisi de Cuba fins a la Setmana Gloriosa, se n'adona que ell ha de ser un republicà socialista i només ho pot ser a la manera de català, com ell es considera, no per un capritxo seu. La seva crítica al sistema de restauració és una crítica que té molt a veure amb el que ell planteja. Quan està dient que s'ha de ser un republicà, té molt a veure amb la seva crítica a que el règim de la restauració seria un règim de tartufisme polític, li diu ell,
diguem, sempre amb poètica en les seves intervencions, és a dir, un règim que s'anomena, si voleu, de fictio iuris, no? És a dir, que formalment reconeix uns drets, el sufragi universal crec que formalment s'aprova el 1890 a la restauració, però clar, quan un mira les dades i veu la gent que realment votava, sap el que era el caciquisme, etc. Alomar diu que la resposta només pot ser republicana en aquest sentit. Per ell, diguem, la caracterització pròpia dels obrers o la civilització, ell utilitza el concepte de civilitat, que també l'utilitza molt, és un concepte bastant de l'època. Jean Jaurès, ell és molt afrancesat i veu molt en Jean Jaurès, diu bueno, el que és la plebs, és a dir, el component del poble exclòs de la representació pel caciquisme, per tota aquesta subtracció de la sobirania a l'àmbit militar que havia sigut la llei de jurisdiccions, ha d'esdevenir populus, no? És a dir, ha de passar a ser la representació legítima diguem, del demos, no? En el fons, en quin sentit ho fa? És republicà també perquè diu que això és impossible sense acabar amb la vèrtebra suprema del sistema, que ell diu, que és la monarquia, bàsicament. Sempre explica que la monarquia, inclús pel seu origen etimològic, és el monos, és a dir, l'u, la concentració i l'absorció, no? I diu que no hi ha una manera, diguem, de ser demòcrata sense ser republicà, i ni tan sols liberal, fins i tot, que aquí també hi ha uns debats sobre on estaven els liberals hispànics en tot aquest període, potser eren republicans, i després socialista perquè és evident, hi ha un problema diguem, obrer de primer ordre que està travessant completament l'època. No? Llavors, ell, diguem, en aquesta forta tesi, diguem, per posar una tesi forta diguem, en cada un dels tres camps que hem dit, del republicanisme, del socialisme i del catalanisme, diguem, la tesi forta de l'Omar en el catalanisme, el que es podria dir al moment a l'Omar, per utilitzar el nom de les jornades, seria possiblement aquest pas de la transversalitat el catalanisme ha de ser clarament d'esquerra si vol triomfar, si no, podria ser, no? Perquè al final, llavors, si el catalanisme és defensar que Catalunya és una nació i que ha de tenir el seu reconeixement nacional, però et trobes que perquè el catalanisme no avança del catalanisme del primer moment, la gran majoria de població que viu a Catalunya no s'identifica amb aquesta opció, tens aquí uns problemes importants de definició nacional. Per això ell fa aquesta tesi en la part del catalanisme. La part del republicanisme per dos motius bàsicament, per lo que deia, no? Diguem, perquè no hi ha possibilitat de ser demòcrata sense ser republicà en la situació concreta. En el paper, per exemple, no? La llei de jurisdiccions, el cap de l'exèrcit és el rei mateix, o el que dissol les corts, diguem, l'arquitectura institucional està profundament marcat de la monarquia, més enllà només de la forma de l'Estat, i finalment és socialista perquè, diguem, o obrerista, com també ha dit la Mariona a la presentació, perquè la qüestió obrera per ell és absolutament central. Diguem, central en el sentit de, bàsicament, torno a llegir la frase perquè em sembla que és bastant clara i amb això ja aniré acabant, quan ell diu que el programa de l'Omar seria aquest, ell diu, el programa seria aquest, reivindicació del catalanisme pels obrers, és a dir, que el catalanisme faci seu la conquesta dels obrers, sinó que els obrers facin la del catalanisme. Aquí és el que es veu l'expressió molt dialèctica del seu pensament. Diguem, inverteix una visió molt elitista del primer catalanisme, perquè això també és important mencionar-ho, perquè a vegades si mirem tan a llarg plaç sembla que això, com deia el Jordi també, va ser un camí fàcil. Els primers partits catalanistes, el Centre Nacionalista Republicà, que es funda a 1906, o la Unió Federal Nacionalista Republicana, o inclús el Bloc Republicà Autonomista, són partits profundament minoritaris en les dues primeres dècades del segle XX. Són profundament minoritaris per aquesta pinça entre la Lliga i el que és l'altre republicanisme, però no només, sinó també perquè a vegades a Catalunya tendim a dir que els problemes o no ens surten bé les coses sempre per fora, no? o per algú altre, i en realitat l'Omar en això és un profund autocrític i busca quins són els errors propis, amb moltes dificultats, que els porten a ser minoritaris, tot i que, per exemple, guanyin el 1908 unes eleccions, i el 1909 tornen a guanyar unes eleccions que queden molt poc per davant de la Lliga, queden 2.000 vots per davant de la Lliga,
automàticament la cosa torna a rebaixar-se perquè els seus primers líders tenen altres professions liberals, són advocats, són professors, no tenen una extracció popular com podia tenir el republicanisme, diguem, aliè, i això fa que deixin la política o no, i alhora diguem, la conformació del partit fa que vagin fent experiments també, no? El Partit Republicà Català, que inclús arriba a plantejar inscriure's a la Tercera Internacional, etc., segueixen sent partits molt minoritaris, i ell té aquesta gran virtut de defensar el que ell considera que és la hipòtesi correcta, en profunda concordança amb el seu context i en profunda concordança amb el model d'estat diguem, en el qual està actuant, tot i que es trobi amb successives derrotes. Es trobi amb successives derrotes que després tindrien els seus fruits, no tenien per què tenir-los, no tindria per què passar, evidentment, res en la història així, però ell té aquest gran mèrit d'estar plantejant qüestions en moments en què no li donen els resultats directament, no? Diguem, torno a la qüestió de l'inversió, perquè jo diria que si haguéssim de, i això ho podem discutir, si algú té preguntes o inclús amb les vostres intervencions, diguem, un dels principals problemes del primer catalanisme és un cert tipus d'elitisme amb l'enfocament de la política, que possiblement tingui a veure amb ser un partit de quadros, té a veure amb l'abstracció de ser advocats, de ser tal. I a l'Omar en això és com la nota totalment discordant. Molts dels seus articles estan al Poble Català, que és un diari que es funda el 1906, i ell allà, realment, quan llegeix els seus articles se n'adona que és la nota discordant absolutament, no? És la diferència. Per exemple, amb el tractament del republicanisme lerrouxista, l'Omar, en el fons, sap que hi ha una potència allà en termes de teixit cooperatiu, en termes d'ateneus, en termes de manera inclús de discurs polític, en tipus d'organització, com si això s'inclou en els círculs republicans federals, que això ell ho voldria ja vaig acabant, ell ho voldria pel catalanisme popular i sap no tenir-ho, i ell en els seus articles planteja aquesta relació diferent, no? Fa aquesta inversió de dir, no hem d'anar nosaltres a convèncer que vinguin a nosaltres, no, és que nosaltres, veient quin tipus de camp social actuem, potser nosaltres hem de canviar més que voler pensar que hem de modelar les consciències per convertir-los en el millor hi ha alguna cosa que està bé d'això que hem criticat tant, no? Llavors, i ja per acabar, no voldria destripar moltes més de les idees de l'Omar, dir que el seu llegat ha sigut des del POUM amb la teoria dels tres moments amb Joaquim Maurín, des del futurisme a nivell ja fins i tot internacional, que l'Omar diu no em semblaria poc futurista avançar-se 5 anys a la Fundació del Futurisme, no? Diu, fins i tot, i evidentment en el seu paper en les Corts Constituents de la Segona República. Fins i tot, i això potser és una anècdota ja més per discussions exquisites, quan s'inicia el debat en el diari L'Opinió, que és un diari que es funda 3 anys abans de la Declaració de la Segona República i de la Fundació d'Esquerra Republicana, que molts quadres vindran d'allà, s'inicia un debat sobre quin tipus de classe obrera, diguem, per què la classe obrera a Catalunya havia sigut anarquista. I aquest debat comença amb un article, allà al mateix diari L'Opinió, de Jaume Aiguader, que després seria alcalde de Barcelona, que diu, com diu Gabriel Omar, hem de fer que la classe obrera, com aconseguir que passi a ser socialista. No? Fins i tot en aquest petit debat, no? De difícil rastreig, hi ha les traces de Gabriel Omar. I res més, a 80 anys de la seva mort és molt interessant tornar a aquest moment a l'Omar on hi ha molts dels plantejaments seus, i amb això ja un minut i acabo, sobre quin sentit té la unitat del catalanisme entesa en un sentit de transversalitat o diferència en un sentit de dialèctica de moments o etc. Això per una banda, i en segon lloc, que ja no he pogut entrar en això, que és la qüestió cultural i la seva visió de la catalanitat que havia d'alguna manera acompanyar aquest catalanisme d'esquerres, o quina visió de construcció nacional, que va dir la Mariona molt bé, que ell tenia una visió constructivista de la nació, però
no només, diguem, ell, també li agradava la polèmica, ell en el fons diu una nació només mor si es tanca i en contrari, la catalanitat ha de ser profanada per tots els béns que vinguin de fora, vinguin d'on vinguin. Diguem, i aquesta, diguem, en el canvi amb les migracions, amb els canvis de població, ell diu tot això ha d'influir molt més en nosaltres que potser nosaltres en tot això. I res més, això era el que més o menys volia comentar. Molt bé, doncs gràcies Roc per